bon vespre a tothom, els que són aquí, els que ens escolten des de les xarxes. Donar-los la benvinguda també a la campanya electoral per les eleccions municipals de Granollers. Com han pogut veure vostès, cadascú s'especialitza en el que li ve en gana. I bé, doncs aprofitarem aquest debat des de la ciutat per parlar de l'estat de la ciutat, si m'ho permeten. Nosaltres, els de Granollers Primàries, som una formació municipalista en la que la nostra força rau en allò que ens demana la gent, allò que ens explica la gent i allò que nosaltres intentem des de fa 6 anys, tant la regidora Ribell com jo, traslladar a les comissions informatives que, com vostès saben, no són pas públiques, tot i que a nosaltres ens agradarien, i estem debatint això en la reforma del ROM, tots els portaveus, però segurament serà complicat de que ho puguin ser. I per tant, aprofitem aquests plens, sobretot el de debat de l'estat de la ciutat, per explicar el que Granollers Primàries explica a les comissions informatives. Aleshores, si m'ho permeten, estructuraré el discurs o la nostra intervenció en les 4 grans àrees en les que es conformen les comissions informatives. La primera d'elles, per aquells que no ho sàpiguen, és l'àrea d'alcaldia i serveis generals. Aquí es parlen de pressupostos, es parlen de modificacions de crèdit, es parlen també de recursos humans i de més. En aquesta àrea, crec, i alguns dels regidors que han fet les intervencions prèviament han parlat, òbviament, dels col·lectius de la ciutat que estan emprenyats, per dir-ho d'alguna manera. El primer col·lectiu és el de la policia local, que els motius podrem estar més o menys d'acord, però el que és evident és que les sentències judicials al seu favor o al favor dels seus sindicats indiquen que alguna cosa no s'ha fet bé. Això és la primera qüestió que hauríem de deixar clar i que val la pena que en parlem. La segona qüestió, o el segon col·lectiu al que ens hauríem de referir, és el de les mestres de les escoles bressol, que estan reclamant una parella educativa. Van venir també, com han vingut aquests veïns de la Font Verda, a reivindicar les seves voluntats. Sabem que és una qüestió que també depèn dels recursos que s'envien des del Departament d'Educació, però també són recursos humans perquè són gent contractada per l'Ajuntament de Granollers, perquè estem davant de les escoles bressol municipal. Aleshores, crec que a l'àrea 1 nosaltres hem insistit, o vam insistir, quan es parlava del conveni col·lectiu amb el regidor de Recursos Humans, de treballar la carrera professional dels treballadors d'aquesta casa. Sembla que moltes de les qüestions que plantejaven els treballadors van tirar endavant i es va poder signar el conveni, i així vam també traslladar-li la nostra satisfacció al regidor de Recursos Humans. A més, és d'Hisenda, parlen de calés, el que passa que això, com que d'aquí un mes tenim ordenances, d'aquí 2 mesos tenim pressupostos, ja parlarem del finançament i de com ens ajustem a la ciutat. Sabem que els municipis tenen poc marge de maniobra, sabem que l'estat espanyol entén l'autonomia dels municipis d'una manera una mica subvencionada i per tant dependrem del que ens vulguin donar i ja saben que el nostre grup no comulga gaire amb aquesta situació, amb aquesta relació d'autonomia, i ens agradaria poder que tinguessin el nostre propi estat per poder gestionar els municipis com els catalans i catalanes desitgen. El que sí que m'agradaria parlar, perquè l'alcaldessa ha parlat dels prop de 14 milions de Next Generation que s'han sigut asseguronats a la ciutat, i és una cosa que debatim en aquella àrea. Si us recorden, tractem aquest tema allà. És veritat, se n'ha fet molt de ressò de que Granollers és, si no m'equivoco, l'11a ciutat, l'11è ajuntament que més recursos de Next Generation ha rebut, i seria la 13a si no comptem l'àrea metropolitana i la Diputació de Barcelona, al voltant de 14 milions. El que sabem és el titular de que hem rebut molts calés. El que anem més coixos és el nivell d'execució. A la pàgina web de l'Ajuntament, a la qual l'alcaldessa ens feia referència per si ens volíem enterar de com van les coses, hi ha una actualització de l'any 2022. Som al 2025 i no hi ha res publicat al voltant del nivell d'execució dels Next Generation. I això em permet saltar a l'àrea 2, perquè un dels projectes Next Generation amb un nivell d'execució més complicat és el de la rehabilitació dels habitatges del 1 de maig. És una qüestió que segurament, i el regidor d'habitatge ja n'hem parlat, que no és una qüestió pròpia, potser exclusiva de l'Ajuntament, sinó que la Generalitat també no ha posat les coses fàcils a l'hora de desenvolupar. Però estaria bé saber com anem en aquest aspecte. I per tant crec que val la pena que els Next Generation, que són 13 milions d'euros els que se'ns han assignat, que no sabem si els gastarem tots, saber quins quedaran fora d'aquesta execució. També perquè
estem utilitzant recursos de l'organitat de tresoreria per coses que podíem haver demanat amb Next Generation i no ho vam fer. Per dificultats o pel que sigui, però val la pena que els Next Generation, que potser els ciutadans no li paren gaire atenció, però és una font d'ingressos important i una font de finançament important i cal que ens estiguem a sobre i el revisem. Pel que fa a l'àrea 2, que és la de territori, sostenibilitat, urbanisme, aquí parlarem, també podem parlar de rampes i més, jo resumiria l'acció de govern en aquesta àrea 2 amb la frase del bo i barat s'han barallat. Això què vol dir? Doncs vol dir que si el preu és el criteri número 1 a l'hora d'escollir o de seleccionar una licitació, perquè se'ls dona molt punts, perquè hi ha una llei de contractació pública, ja en sabem d'això, però potser podríem fer uns plecs en el que el preu fos potser menys ajustat o que aquests diners que ens creiem estalviant-nos, aquestes presentacions de projecte 13% més barates del que es presenta o del que es licita, ens acaben costant més cares, sinó que li preguntin a tots els veïns que avui han vingut amb les seves pancartes dient que les rampes mecàniques de la Font Verda no funcionen. Aleshores, el senyor Moya ho deia d'una manera potser més vehement, però clar, no podem fer xapusses. No podem fer xapusses perquè les xapusses costen cares. D'acord? Aleshores, val la pena que això també ho siguin conscients i això també ho hem traslladat a les comissions informatives. Això també ens porta, d'alguna manera, a una de les obres que l'alcaldessa feia referència que no s'havia acabat, que era la de les piscines. Les piscines també tenim un problema d'una licitació molt barata que ens acaba sortint més cara. Doncs aleshores això ens ho haurem de començar a replantejar des del nostre grup i crec que altres grups també, i miro la gent de Junts perquè si ho han plantejat, hem proposat noves fórmules de presentar els plecs, noves fórmules d'accedir a la informació als plecs i de més. Crec que val la pena que ho tinguem en compte. I, perquè val la pena també recordar-ho, és que se'ns estan quedant moltes licitacions buides. Sense anar més lluny, aquest dematí, una sobre la poda de l'arbrat, d'aquest verd que demanem, anem posant molt verd, però després no fem les coses del manteniment o el volem fer molt barat. Aleshores, aquí hi ha una problemàtica i el que crec relacionat amb això és que el bo i barat doncs s'han barallat. També em sap greu que estem parlant tots de rampes i no veiem a la regidora Canelo, que fa molts dies que no la veiem i li podríem dir directament que, sisplau, ens tingui en consideració els que estem per aquí. Ja sé que està ocupada, però val la pena que si parlem de rampes podem parlar amb ella també. Després també s'ha parlat aquí, també és un tema de l'àrea 2, i una cosa que nosaltres portem insistint molt de temps, és que, clar, el paviment, l'alcaldessa ens explicava que s'han incrementat els recursos per renovar el paviment, però qualsevol que passegi per la ciutat sabrà que les lloses s'aixequen i que, per tant, no sembla que estigui funcionant i creiem que és el moment de parar màquines i plantejar un pla de pavimentació per la ciutat. Per què? Perquè la ciutat o l'àrea pacificada, l'àrea peatonal, està pensada pels vianants. El que passa que nosaltres tenim una activitat frenètica en aquesta àrea de vianants. Nosaltres tenim un mercat municipal cada dijous. Això s'hauria d'haver tingut en compte a l'hora d'establir quins materials s'han de fer servir per posar el paviment de la nostra ciutat. Creiem, i ho hem proposat, i se'ns ha escoltat, haig de dir també, que val la pena fer un estudi, com a mínim reclamar-lo, un estudi dels usos del paviment i de la zona pacificada. Perquè potser podem fer servir un material en un lloc i un material en un altre. En aquell que hi hagi més desgast farem servir uns i en un altre farem servir un altre. Per tant, val la pena que això s'ho plantegin i ens escoltin. Perquè clar, si hem de arreglar una cosa a pedaços, el que els deia abans, lo barat acaba sortint car. De moment, aquesta àrea la podríem deixar aquí i saltar a l'àrea 3. L'àrea 3, que engloba educació, cohesió social, serveis socials, igualtat, gent gran, seguretat ciutadana, els barris i de més. Aquí ens agradaria centrar-nos en l'àmbit de l'educació i dir-los que considerem, perquè així ens ha traslladat la comunitat educativa, que hi ha hagut un problema que no és potser únic del seu govern, sinó que és històric amb la planificació.
de l'educació en aquesta ciutat. Tenim manca de places d'FP. Des d'aquest grup se'ls ha traslladat, des de Granollers Primàries se'ls ha traslladat que valdria la pena construir un centre de l'FP, sobretot de l'àmbit sociosanitari. Vostès estan reconeixent amb la incorporació de 90 places de l'àmbit sociosanitari que és una demanda que existeix. Vostès es van comprometre, i ja parlava de plans Next Generation al principi, a tirar endavant amb els Next Generation un centre d'FP de l'àrea de l'àmbit sociosanitari. No s'ha fet, era el projecte número 9, per si no, o el projecte número 11, ara no recordo, per si ho volen revisar, i per tant creiem que hem de planificar millor. Les 90 places de sociosanitari s'han traslladat, les coordina el Vallbona, que és la Generalitat, i s'estan fent al turó de Can Gili, en una escola on hi ha nanos que van de 0 a 3 fins a secundària. O primària, perdó. Aleshores, no sé si aquest és el millor espai per ubicar aquestes places. Aleshores, jo crec que si hi hagués hagut una planificació prèvia, s'hagués pogut anar a la Generalitat, s'hagués pogut anar al Departament i dir, escolti, això ho hem de fer d'una altra manera. I creiem que això és una realitat. I els problemes amb l'educació, que també s'estan trobant a centres com el Solans, que també els hem tingut aquí amb les seves pancartes, i que potser hem de repensar els espais educatius de la ciutat i transformar-ne alguns, i tot. Doncs endavant, fem-ho. Nosaltres, si volen, els podem presentar alguna eina que hem anat desenvolupant per poder-ho fer. Quan tinguin un moment els hi presentarem perquè ho vegin. Aquí també es parla d'esports i aquí també es parla de les piscines. Insisteixo, és una obra que en teoria ens ha dit l'alcaldessa que acabarà a final d'any, tant de bo així sigui. I després també ens ha parlat de la rehabilitació de camps d'instal·lacions esportives, inversió en els camps de futbol, el 1 de maig, una inversió de 275.000 euros, si no m'equivoco, per rehabilitar tota la zona de vestuaris, perquè és veritat que és tan igual que quan jugava jo, i miri que ja no tinc cabell, i per tant és veritat que valia la pena invertir-la. Ara li haig de preguntar al regidor d'Esports i a l'alcaldessa també. Ja saben que jo soc un romàntic del món del futbol i que a mi el municipal del carrer Girona doncs m'ensigala, però i el camp de futbol nou. Per quan? I a on? Sobretot, a on? Perquè a partir d'on ens decideixin podem plantejar altres opcions. Espero que no s'esperin el 27, ara que estem parlant que hem començat la campanya electoral. Però bueno, ja en parlarem més endavant. I aquí també es parla de gent gran i envelliment. I nosaltres en aquesta comissió hem insistit de moltes maneres que els habitatges assistits poden ser una solució, ja que la residència de gent gran s'ha descartat, es van destinar 100.000 euros per plantejar un estudi al voltant de què s'havia de fer al voltant d'això. Encara no en tinc constància del que si s'ha decidit alguna cosa, sisplau, ens ho traslladen per poder-ho conèixer. La ciutat de Sant Vallès, com bé deia, el 15% de la població de Granollers és major de 15 anys, va al mateix nivell que la població catalana, també al voltant del 15%. Com ja saben, Granollers és l'Ohio català quan es tracta d'eleccions, i és perquè demogràficament és bastant semblant. Aleshores, plantegem les qüestions al voltant de l'envelliment de forma sèria, perquè és el 15% de la població i anirà més. D'acord? I això lliga amb el que li deia del sociosanitari, del centre d'FP al voltant de l'àmbit sanitari, perquè ens permetrà treballar en les cures que vostè deia que havíem de posar al centre. I per últim, l'última comissió informativa, però no per això menys important, és la de creativitat i promoció econòmica. Aquí hem de parlar de dues qüestions importants. S'ha parlat de la festa major. Casualment, l'any que venen a fer l'estudi de la Diputació, ve la gent de Protecció Civil de Parets, de no sé on més, tenim aquí més efectius per no sé què. Bueno, hi ha hagut un esforç perquè l'estudi surti bastant bé. La veritat, els haig de dir que la festa major crec que ha funcionat amb menys notorietat, si m'ho permeten, que l'any anterior, degut als actes que es van produir de més, però sí que és veritat que s'ha de replantejar, ho sabem i s'ha de fer, i a partir d'aquest estudi segurament ens ajudarà per poder-ho fer. La regidora de Cultura té l'encàrrec i segurament s'encarrega de fer-ho. I després hem de parlar de la RUFA, que nosaltres des de fa molt de temps, perquè també la gent ens ho demana, estem intentant incentivar l'activitat a la RUFA i plantejar
que la RUFA sigui un pèl més autosostenible, que depengui menys de les contribucions de l'Ajuntament, perquè ja que és un equipament en el que s'ha invertit una gran quantitat de calés i el que ara també acollirà, si tot va bé, un teatre, doncs el podem dinamitzar. Jo crec que la gent ens està reclamant això, el jovent també ens està reclamant un oci a la ciutat, un oci sa, un oci alternatiu, que no hagin de marxar fora per sortir a festa i de més, i crec que la RUFA és un espai al que ho podem plantejar. Li hem dit també plantejar els stand-up comedy, diferents tipus d'opcions d'oci a la RUFA, i crec que val la pena que ho tinguin en compte. Pel que fa al comerç, molts comerciants ens deien ostres, si ens ajudessin una mica a rehabilitar els locals buits, podríem plantejar-nos la idea de muntar negocis nous, negocis diferents. Nosaltres vam plantejar uns ajuts, crec que hi havia unes limitacions des del punt de vista de les ajudes, que les bonificacions havien d'anar per una altra via. Bueno, seguim insistint i seguirem insistint a l'octubre i seguirem insistint al novembre perquè trobem l'encaix d'aquesta possibilitat. I des de la promoció econòmica, l'alcaldessa reiteradament fa servir aquesta idea de la segona corona metropolitana, que a nosaltres ens fa una por terrible. Aquesta voluntat d'acabar engollits per l'àrea metropolitana de Barcelona, quan jo crec, o el nostre grup, Granollers Primàries, creu que el nostre origen o el nostre pol d'atracció haurien de ser els vallesos i hauria de ser el Vallès Occidental, doncs nosaltres reivindiquem la centralitat del Vallès, perquè és el territori que permet connectar l'àrea metropolitana amb la Catalunya interior. Nosaltres entenem un país, Catalunya, un país que si pogués, i si nosaltres voldríem que fos independent, que tingués els vallesos com a centre industrial i de producció. I per tant també li agraeixo que hagi dit que insistirà en la connexió ferroviària entre Granollers i Sabadell. I per tant, per últim... Sí, ha superat extensament els 15, per tant, sí? Vagi acabant. Ostres, no m'ho pensava. Serà la primera vegada que m'accedeixo en el temps, penso. Bé, res. Ha parlat de les muralles, de reivindicar el passat històric. Recordi que al museu nosaltres hem reclamat un espai d'interpretació de la memòria històrica a través de l'art i que se'ns va dir que ho havíem de plantejar en el patronat del museu. També ho hem fet i que ens agradaria que això fos així perquè és el nostre basat el que ens farà més lliures cap al futur. Moltes gràcies. Granollers Primàries.